Fragilidad. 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 El mundo es frágil. Frágil es el instante y frágil es nuestra atención. La fragilidad es la verdad. La fragilidad es la memoria. La fragilidad es lo que somos. Som un dèbil sac d'ossos i de sang. Volem ser un plat, quan realment som un plat remut. Un vidre que es trenca. La fragilitat és la consciència de lo efímero. Entendre que la natura forma part de tots els elements i els éssers. Era antropogènica. Fragmentació. Destrucció. Som un cos exposat a la naturalesa i, per tant, també exposat a la salut o a la malaltia. La fragilitat és bellesa i superació. Intentar mantenir l'equilibri. La capacitat de rompernos una i otra vez. En ese punto de debilidad donde reside su fortaleza. Le monde est fragile, mais les oiseaux chantent. Porte de la nuit. La vida és incertesa i assumint això ens podem fer adults.